Comença la temporada de bany i a Pòrtol no tenen platja, però sí tenen piscina. Així i tot, no la poden emprar per culpa d'una avaria que està retardant l'obertura del recinte. Així com ens conta Nofre Pasqual, estan les coses en aquest nucli de Marratxí. Aquesta piscina hauria d'haver obert les portes el passat dia 20, però la rotura d'una canonada del sistema de depuració la va buidar en poques hores a final del mes de maig. L'Ajuntament ha hagut de cercar una solució ràpida al problema i així poder obrir les portes i començar la temporada a final de la setmana que ve. Els operaris treballen en aquest moment per reparar l'avaria, que ha estat més complicada del que es pensava inicialment. Aquesta rotura de la tuberia era massa gran, i per tant el que hem fet ha estat fer una altra opció, una altra solució. En aquest cas, condemnem la presa de fons que hi havia fins aleshores i n'obrim una a la paret lateral just de vora la sala de màquines. Les escoles d'estiu de l'escola Costa i Llobera i de l'Esporting Sant Marçal s'han vist perjudicades pel retard en l'obertura de la piscina. Hem hagut d'imaginar jocs per poder banyar el nen de qualque manera. I res, m'ho ha afectat bastant per això, perquè és una hora que ni ens ho passava amb bomba dins la piscina i ara hem hagut de cercar una altra alternativa per poder esquitar un poc en els nens i que no passin tanta calor dins el pavelló. Els veïnat de Pòrtol també s'han vist sorpresos per aquest retard. He tocat un poc sorprès que estigués buit a aquestes altures, però bueno, si són coses que passen. Crec que ja hauria d'estar en marxa, perquè bueno, els nens o les escoles ja han tancat i és una bona opció pues, dur cada dia els nens a nedar. Més que res perquè jo de mateix estic aquí amb els nens i estan desesperats perquè no saben què fer. I clar, la sortida era un poc de piscina i almenys pues, ja fas algo que estan avorrits, que tenen ganes de piscina. Les piscines municipals de Sa Cabana i del Pla de Neteja són l'alternativa de la qual disposen els veïnats de Marratxí, mentre que no reobri les portes a la piscina de Pòrtol. Algunes piscines municipals estan massificades, sobretot durant el cap de setmana. Aquest és el cas de la de Binissalem. Per motius sanitaris, l'aforament és limitat des de fa 3 estius. 170 persones poden estar a la piscina i 172 a la gespa. I sembla que la mesura ha donat resultat. Aquestes són imatges de la piscina municipal de Binissalem un dia entre setmana. I aquestes corresponen a diumenge passat. La diferència és clara. Els caps de setmana l'afluència d'usuaris s'incrementa considerablement. La piscina es troba a Can Araví, una ubicació privilegiada. Això fa que els dissabtes i diumenges siguin moltes les persones de fora del poble que hi acudeixen per passar una jornada amb amics o família. Som de Marratxí. I sí que ha estat un papà que ha dit que havia sentit que dels pobles se queixaven. Yo vengo de Palma, vengo ya hace mucho tiempo y bueno, pero estaría bien que para los de fuera también fuera que no hubiera tique. Así lo promocionarían más y vendría más la gente. El 2015 es posaren tanques a l'entorn de la piscina per controlar l'aforament i s'establir un preu d'entrada per als no residents. Amb tot, el problema persisteix. Els dissabtes i els diumenges, on tenim massificació, sobretot ja més dos de juliol i agost, hombre, mos veiem qualque moment puntual a tancar la porta. Tot i les mesures de control de l'aforament, els veïnats del poble es lamenten de la massificació. Quan la xarra hem sentit, bueno, el fin de setmana. Fins de setmana sí que hi ha molta gent de fora de vila, mateixa gent nova que viu a Binissalem també. El cap de setmana sobretot que ve molta gent de fora de poble. I això en els tiquets ajuda bastant. Des de l'Ajuntament ara es treballa per endurir l'ordenança que regula l'utilització de la piscina per poder actuar en cas de comportaments incívics. Els canvis no se poden fer tampoc els canvis d'una manera brusca ni d'una manera violenta, sinó que s'han de fer a poc. Quan un comença a apreciar que els canvis milloren a tots i que tots estan millor en la qualitat de servei i en la qualitat de vida que ens dona aquest servei i ens dona en general de conduir d'aquest espai, doncs jo penso que això és positiu. Per mirar de resoldre la falta d'aparcament a l'exterior de la piscina, enguany s'han pintat les places al terra per optimitzar l'espai.